Avui us explicaré la història del dia que em vaig colar a la festa d'aniversari d'en Ferragut. Sí, en Ferragut, el gegant de Vilafranca del Penedès. Un gegant que mireu si era gran, que té més de 400 anys. Una cosa, què volen dir aquestes cares? Clar que fan festes d'aniversari als gegants, però què us penseu, que només en feu vosaltres? Doncs no. I una cosa, si feia 400 anys, imagineu lo gran i gran i gran que havia de ser el pastís perquè hi haguessin 400 espelmes. O sigui, hi havia tantes espelmes que si ara vosaltres i jo ens posem a bufar, no crec ni que n'haguéssim apagat la meitat. Però ho provem, sí? A la de 3. 1, 2, 3. M'estava posant vermell. Però tornem a la història. Tot això ho vaig viure fa més de 20 anys. La geganta Elisenda i en Ferragut estaven molt contents i atabalats. Era un dia molt important. Era l'aniversari d'en Ferragut i rebrien convidats de molts indrets de Catalunya. Molts gegants de Catalunya. I dels antics. Què? Que no sabeu on és Vilafranca? Sí, home, sí, una terra on hi fan uns vins boníssims. Sí, el vi, que és aquella beguda que és tan bona, sí. Però que no he provat el vi. Doncs us la recomano. Bueno, no sé si és millor que no us recomani. Bueno, si voleu vi li pregunteu als de casa. Però, és igual, Artur, on t'estàs fotent millor, pare? Han rebut convidats al pati del Palau Reial i al Museu del Vi. Sí, on fan l'entrada de Sant Fèlix. N'han vingut de Berga, d'Olot, de Badalona, de Montblanc, de Vilanova, de Solsona, de Manresa, i de Barcelona i de mils llocs més. Però sabeu què va passar? Que es feia fosc i encara no havien arribat ni els de Terrassa ni els del Pi. Feien una miqueta tard. Però sabeu què passa? No li digueu a ningú, però entre Terrassa i el Pi han sorgit històries d'amor i de les boniques. Us ho dic jo. En Ferragut era tan feliç que no hi cabia la pell i anava dient com a la cançó: «Oh, benvinguts! Passeu, passeu! Sí, home, sí, entreu, que veureu el piset. Feu com si fos casa vostra». Però just en aquell moment, un gat es va posar a córrer i va colar-se dins. Sí, jo era allà a Vilafranca perquè havia anat a veure una amiga meva de Banyeres del Penedès, sí, l'Assumpta, i quan vaig veure que el gat va entrar li vaig dir: «Assumpta, jo he d'entrar, jo he de veure aquesta festa d'aniversari». Doncs vinga darrere el gat. I a més, qui no voldria veure i saber com són els gegants quan no ballen pel carrer? Com celebren les festes d'aniversari? Bueno, sí, potser no m'hi hauria d'haver colat, però... Així que em vaig esmunyir i amagar rere una cadira i vaig escoltar amb atenció totes les meravelloses històries que anaven dient. Per exemple, el Mustafà del Pi va dir: «Sabeu que una vegada a les festes de la Mercè em vaig trobar un gegantès de Badalona ximples i un de ben petit em va dir: els gegants feu pipí?» La Maria de Badalona, per exemple, va explicar que en un dels propers badegegants, sí, el dia que venen moltes colles a Badalona, els gegants de Badalona s'estaven pensant de ballar un tango, sí, i tot perquè havien vist la pel·li Moulin Rouge i els hi va encantar. I just en aquell moment, en Bullafer de Berga va dir: «Ah, doncs mira, nosaltres hem pensat que qualsevol dia a la Patum ballarem amb música del Bruce Springsteen». Em vaig quedar al·lucinat. Els gegants miren pel·lícules i escolten música del Bruce Springsteen. A l'hora de les postres, el Robès i la Pepona de Terrassa es van aixecar i van portar un paquet així grossot i li van oferir un regal a en Ferragut. Què? Quan us regalen alguna cosa, sempre esteu amb nerviosisme, oi? Bueno, a mi em passa. I dins la capsa hi havia un ganivet magnífic, brillant i farcit de joies. Es veu que era igual que el que tenia el seu rebesavi. Quin superregal! O sigui, quina passada! O sigui, a mi em sembla que des d'aquell dia sempre he volgut convidar els gegants a la meva festa d'aniversari. Oi, però... Ara no sé per què mai ho he fet. Bé, no sé. Va, és igual, encara queda molt pel meu aniversari. Una estona més tard, quan tots els gegants se'n van a dormir, que sí, els gegants se'n van a dormir, i no us podeu imaginar com ronca el gegant d'Olot. Segurament el deuen sentir roncar fins a Cardona. Però us dic una cosa, quan vaig veure aquell regal, aquell ganivet tan gran, vaig al·lucinar, era tan gran com jo.
Sí, però una cosa, vigileu amb els ganivets que tallen i si et fas nyac, et fas un tall, fa un mal terrible. Passada la nit i l'endemà al matí, els crits d'en Ferragut van despertar tothom. Imagineu els crits que feia, que fins i tot el gegant d'Olot, sí, el que ronca, es va despertar i en Ferragut va cridar «Lladres! Lladres!» I van baixar també el de Berga i el de Vilanova, encara amb camisa de dormir, corrent per les escales i armats amb les seves porres. Anava mig despentinat i amb unes lleganyes als ulls. Tothom preguntant, però què ha passat, què ha passat? I en Ferragut va dir, el ganivet ja no hi és. Ahir el vaig deixar aquí i ara ja no hi és. Han entrat uns lladres. No us podeu imaginar la fila que feien tots els gegants en pijama. Quin desastre! Quin desastre! Els gegants de Montblanc duien uns pijames lletxíssims, un pijama de pingüinos. Sí, i el d'Igualada encara pitjor, però no us ho explicaré. Però per desastre, el que va passar després, just en aquell moment la geganta de Barcelona es va desmaiar, el de Montblanc li va caure la corona, i el de Solsona es va mig ennuegar, i el de Sitges a Vilanova, ja s'estava mirant malament, el de Sitges i Vilanova. Imagineu, i jo estava allà amagat, i estava escagarrinat, cagat de por sota una taula. Els gegants, quan ballen, són màgics, però enfadats fan una impressió. Clar, jo sabia què havia passat, però si em veien, potser s'enfadarien amb mi i pensarien que sóc un lladregot. En aquell moment vaig respirar fons, vaig sortir a l'amagatall i els vaig dir jo sé on és el ganivet i no l'ha robat ningú. Quan em van veure van fer una cara, uns ulls com taronja, imagineu una pila de gegants ficant-se't a sobre i tu així, i la boca abatuda, i jo cagat de por i amb cara de pocs amics. I amb cara de pocs amics el gegant de Sitges em va dir i tu d'on surts? Qui ets? I què hi fas aquí? I vaig dir soc l'Artur, seguiu-me que la solució és a l'altra banda del passadís. I clar, seguiu-me. Llavors vinc a caminar pel passadís cap allà i just en aquell moment veig un gegant que em pica l'esquena i jo, sí, era el gegant del Pi, en Mustafà, que em va dir, petit bailet, jo tu et conec, ets a tot arreu. I clar, jo quan em va dir això vaig dir, sí, però per sort en aquell moment em va fer, va, tira cap allà. I un cop vam anar caminant i vam arribar fins a la cuina, vam trobar l'Anastàcia de Lona i l'Elisenda de Vilafranca acabant de preparar l'esmorzar. I en Ferragut va dir, ostres, però si el ganivet era aquí. I l'Elisenda li va dir, i tant! I no vegis lo bé que va per llescar, està molt ben esmolat. A partir d'aquell moment tot van ser rialles. En Ferragut em va donar les gràcies i estava tan agraït que em va convidar a dinar. Però no us podeu imaginar, quan vam dinar, em va treure una llesca immensa que era tan gran com jo. Una cosa, si teniu la sort que mai uns gegants us conviden a dinar, aneu amb gana perquè quedareu tips. A l'acabar, tots els gegants van sortir a passejar per pair l'esmorzar. I van fer un cercavila i em van deixar estar al davant de tot. Estava tan feliç en Ferragut amb tots els seus amics i el seu ganivet. Ara bé, recordeu una cosa. Si mai us conviden a menjar uns gegants, aneu amb molta gana, perquè acabareu tips. Per cert, diré que aviat torna a fer anys en Ferragut. Què us sembla si li diem moltes felicitats? Sí? Li diem moltes felicitats entre tots? Sí? A la que digui 3 cridem moltes felicitats, sí? Esteu a punt? Doncs som-hi. 1, 2, 3. Moltes felicitats, Ferragut! Doncs bé, ara ja coneixeu aquesta història. I ja ho sabeu, quan veieu en Ferragut i veieu aquest ganivet que porta, és el regal de tots els seus amics. Ara ja ho sabeu. Tant els gegants com les persones, si cuidem a les persones que estimem, a les nostres festes d'aniversari mai hi faltarà gent.